organitzar un esdeveniment esportiu com és una mitja marató, perquè estem convençudíssims que la ciutat de Figueres es mereix tenir una mitja marató. Quiero consolidar la maratón, la media maratón en Figueres, ojalá para siempre, para muchos años. La cursa a la menuda fomentant l'esport per la mainada. La cursa dels 10 quilòmetres per l'atleta popular i tothom que es vulgui afegir. I llavors la cursa de 21 quilòmetres amb l'ajuda del nostre amic Reyes Estevez. Yo también soy organizador de carreras, sé que la primera prueba es la más difícil y sin los apoyos, sin los patrocinios y sin el apoyo de las autoridades pues se hace muy complicado, ¿no? En este sentido lo tenéis todo. Molta gent es demana què és això el quilòmetre llançat. Doncs bueno, us ho expliquem en quatre paraules. Quilòmetre llançat simplement consisteix en recórrer en el menor temps possible els primers 1.000 metres inicials de la cursa, tenint present que després queden 20 quilòmetres, que cal completar. Neix un esdeveniment esportiu important, molt important i que de ben segur d'aquí 8-10 anys, quan puguem veure el vídeo d'aquesta presentació, direm, tenien raó, de ben segur que la mitja marató es consolidarà a Figueres.